Sonen els timbals a la plaça de la Font del Lleó per animar les bèsties de foc. Aquest dissabte han participat a la 6a trobada de bèsties que organitza el Ball de Diables de Caldes. Coincidint amb la Diada de Sant Jordi, l'entitat ha convidat colles d'arreu de Catalunya que han protagonitzat balls com aquest i un cercavila per diversos carrers del centre. Hem convidat el Griu de Tarragona, la Víbria de la Creu Alta de Sabadell, la Galera de Cambrils i el Drac Espurna de Calafell. Aquest 2023 és un any especial pels Diables de Caldes, que celebren 30 anys cremant. També està d'aniversari la colla infantil de l'entitat, que ja ha complert la seva primera dècada. Aquest dissabte, al carrer i a les places, els Diables de Caldes han rebut l'escalf de desenes de veïns i veïnes. I ara mateix és el punt més àlgid del dia i hi ha moltíssima gent a la plaça i és una cosa superguai, perquè bueno, al final fem això pel poble, no? I està molt bé que vingui tanta gent i ens agrada veure que la gent li agrada aquest tipus de cultura. La tabalada i el cercavila de foc han estat els últims actes d'una jornada que també ha inclòs una gincana infantil, un vermut musical i un concurs de dibuix.